puedes hacer, ¿sabes que aquí hay una? Esta más una o esta más una, ¿vale? ¿Te parece? Aquí no. Aquí puedes cortar o aquí puedes cortar, como quieras. En aquest cas tenim un grup de 13 nois, entre els 17 i els 20 anys, i l'objectiu final és que puguin inserir-se en el món de l'agricultura com a aprenents de viticultor. Són nois que en diríem no acompanyats, estrangers, majoritàriament marroquins, i en aquest cas el que necessiten és incorporar-se a la feina, integrar-se en la nostra cultura, en la nostra manera de fer. ¿Vale? Lo digo porque si cortas aquí, todo este trozo, el año que viene, creces un poco. Y ya nos vamos... Doncs aquest alumnat per mi és un alumnat especial perquè no havia fet cap curs en aquestes condicions. Sí que des de l'escola treballem amb molta gent de fora que són temporers, bàsicament, però sí que joves que realment es volen integrar, volen treballar a la vinya amb un curs molt específic que tenen moltes ganes, doncs sempre t'animes, no? Sí que has d'anar més lent i has d'anar pas per pas i explicant coses que potser altres podadors ja saben, però és molt més gratificant perquè saps que sí que a nivell social doncs, sents que estàs fent un esforç o una acció que tindrà una repercussió important, sobretot a la zona i amb aquests nanos.